A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. El portaveu de la CUP a Tortosa, Sergi Arnau, farà tàndem electoral amb Celine Alberic a les eleccions municipals del 28 de maig. Els cupaires creuen que poden incrementar la seva presència a l'Ajuntament i tenen clar que amb els seus vots volen afavorir un canvi de govern al municipi, després de 16 anys de governs de Ferran Bel i Meritxell Roger. Entenem que és moment, no, després de 16 anys de govern convergent o actualment de Junts per Tortosa, que hi hagi un canvi de govern. Nosaltres volem afavorir un canvi de govern progressista, i que les polítiques que porta a terme hi hagi un viratge clar cap a l'esquerra en la defensa de drets, de millorar les condicions materials de vida de la gent i de recuperar sobiranies tal com estava plantejant. Arnau ha afirmat que la CUP només governarà si la ciutadania els atorga prou força per tenir un paper determinant, però el candidat ha assenyalat que volen ser decisius per propiciar un canvi de govern i que es puguen fer veritables polítiques d'esquerres. La CUP governarà a la ciutat de Tortosa quan la ciutadania entenga que ha de tindre prou força per condicionar realment i tenir un paper determinant al govern de la ciutat. I de moment ens posem en la situació de, diguéssim, d'haver de condicionar un futur govern del que nosaltres no formaríem part, però que podríem donar suport a polítiques concretes i fins i tot donar una estabilitat. Però no formaríem part de cap govern que les seues polítiques no s'ajustessin en un percentatge molt gran als nostres plantejaments, perquè no ens sentiríem còmodes formant part d'aquest govern, tot i que no eludiríem responsabilitats, evidentment. Segons Arnau, altres vegades han governat les esquerres a Tortosa i no sempre s'han fet polítiques progressistes. De la remunicipalització de determinats contractes públics que estan en mans privades, la creació d'una escola bressol, la gestió de la salut, no?, a través de clíniques privades que gestiona el mateix Ajuntament de Tortosa i un llatge, etcètera, que quan ha governat la suposada esquerra tampoc no s'han materialitzat aquests canvis a la ciutat.